Antonio, el aprenent d'aquesta parella lingüística, i bé, tinc 77 anys i porto uns quants anys aquí en Girona. Yes. Hola, soc la Saman, soc d'origen marroquí, soc de Ramadó, però fa ja molts anys que estic aquí a Catalunya, especialment o sigui, a Salt, i pues, que tinc 19 anys. Jo em dic el Mokhtar Abdessamir, una persona de l'Associació Internacional Sufi Alawi, musulmà sufi. Hola, Fèlix Mussoll, mossèn, el rector de la parròquia de Sant Cugat de Salt, també formant part de la taula de diàleg interreligiós. Hola. Hola. Hola, sóc en Xavier Coromines i Mainegre, veí de Salt, i és la primera vegada que faig de voluntari lingüístic i és una bona experiència que recomano a tothom. Ah, sóc la Gregòria, m'agrada aprendre català en bicicleta. El poble de Salt és de contraste. Sóc en Karim Samari, sóc del Marroc, estic aquí fa 4 anys, estic estudiant català en l'escola d'adult i m'ha apuntat en voluntariat de la llengua de català. Soc en Jamal Baez i soc de Síria. Estic aquí fa un any i 9 mesos. Estic estudiant el català a l'escola d'adults i al concursi. Em dic Georgina Quintana i tinc 27 anys i vaig néixer aquí a Girona, soc catalana i em vaig apuntar de voluntària per fer el voluntariat per la llengua. Hola, soc l'Enric, és la primera vegada que faig el voluntariat i soc de Girona i una experiència molt maca. Hola, sóc Ramon Traoré, sóc de Mali, viu aquí a Catalunya fa 10 anys, a Salt, i m'agrada Catalunya. Hola, bona tarda, jo em dic Munir Harraj, tinc 28 anys, sóc del Marroc, i té 2 anys i mig que visc aquí a Catalunya. Me dic Maria Pintó, sóc de Girona, fa 2 anys que sóc voluntària lingüística, de Salt, i aquesta experiència m'ha agradat molt i ha sigut molt diferent a el que jo pensava que seria. En primer lloc, perquè la meva parella, la Sama, i jo som una parella, una estranya parella. Ella té 19 anys, jo 77. I en segon lloc, pues, ella és la ensenyant i jo l'aprenent. A mi pues, m'ha encantat, m'ha agradat molt, perquè jo soc l'ensenyant i clar, és una cosa, clar, la parella que formem jo i en José Antonio és una mica estranya, com ho he dit abans, que jo soc l'ensenyant i ell l'aprenent. A mi aquesta experiència m'ha portat pues, moltes coses. M'ha portat també conèixer la gent, o sigui, més a la gent que ja no tinc, a la gent catalana, i que diguéssim nosaltres, conèixer més la cultura, encara que en sabia una mica de la seva cultura, però hi he après moltes coses. I clar, jo també he d'anar fent preguntes sobre la cultura, sobre els catòlics, els cristians i les diferències que hi havia. O sigui, no només eren ensenyants, sinó que jo també aprenia coses de la meva parella lingüística, en aquest cas. Jo penso que, vaja, no estic convençut, no?, que això val la pena ampliar-ho. El fet de ser un diàleg, diguem-ne, interreligiós i parelles lingüístiques, és clar, és una cosa conjunta que jo, almenys, amb el Mokhtar ens ha ajudat moltíssim. Per una banda, veure com ell va progressant amb l'expressió no, lingüística del català, que esclar, no és fàcil, però de mica en mica ell ha anat progressant. I per altra banda, el coneixement personal no, de la seva religió, la religió musulmana, la religió sufí, que jo el coneixia pels llibres, però esclar, a l'hora de la veritat, quan tens l'experiència, això t'omple molt més. M'agrada això. Positiu. Bé, és una experiència molt interessant,
sobretot en veure que ensenyar la nostra llengua és fonamental per a altra gent i ensenyar, a més a més, el país, i per això ens ha anat bé la bicicleta, perquè hem fet una mica de vocabulari de l'entorn de Salt, també. És bona idea, i també podem usar-ho amb tot el món en català, perquè estem aquí. I la meva parella de lingüística m'ha ensenyat moltes coses en català, les festes, els llocs, i em sembla bé. Bé, ha sigut una experiència molt agradable. Ja feia molt de temps que tenia ganes de jugar a català, perquè veig que hi ha zones, sobretot on hi ha molta immigració, que el català ni s'escolta, no s'escolta pel carrer. I aquest projecte m'ha ajudat a poder ajudar. En aquest cas, a més, he pogut ajudar en Dramar, que s'ha pogut explicar, s'ha pogut practicar el català, i a més m'ha ensenyat que hi ha moltíssima gent que té moltes ganes d'aprendre català, i això m'ha animat moltíssim. Amb exemple, aquesta experiència és una bona idea perquè aquesta experiència m'ha permès de conèixer altra gent de cultura catalana i també aquesta experiència m'ha permès de desenvolupar les meves capacitats lingüístiques en catalans natius. M'ha sorprès su religiositat, una religiositat que en Occident en Occident i en Espanya i en Catalunya jo no l'he vist. Sí, normalment, i ho sabem molt bé, només es valora allò que es coneix. Veiem que hi ha molts de prejudicis amb els nouvinguts, i no només amb la cosa cultural, sinó també amb la cosa religiosa. El fet de conèixer una mica més la cultura i la religió musulmana, i en aquest cas també sufí, això m'ha ajudat a entendre molt més també la manera de ser de les persones. Això ajuda a veure que, si tu ets diferent de mi, quina sort, perquè ens podem complementar. Esclar, a la taula de diàleg interreligiós d'això n'hem parlat moltes vegades, però el fet de fer-ho en català i de fer-ho, doncs, en aquest sentit, d'anar integrant cultures diferents, com són la cultura del Marroc, no? En aquest cas la islàmica, i la cultura nostra, això no només enriqueix, sinó que ajuda a la convivència, a la bona relació. Bé, Hondures no la coneixia, però sí que coneixia Nicaragua, perquè Sal està germanat, són països molt propers, i és una gent molt treballadora i amb ganes de progressar també al nostre país, i per tant també volen aprendre la llengua per ser un element més important d'integració. M'ha sorprès moltes coses. Per exemple, els marrecs, com que col·laboren entre ells i pugen una davant l'altra i fan una cosa humana molt bonica, m'ha encantat. I hi ha altres coses que són molt bones aquí. Per exemple, a mi m'agrada menjar. Per exemple, teniu una lapa amb oli i tomàquet. És boníssim. Bueno, sí, és de la seva cultura, d'ells aquí, tenen un sentit de la comunitat molt, molt, molt important. Quan algú té problemes econòmics, s'ajuda moltíssim. Els deixen dormir a casa, els donen menjar, diners no. Diners no. I quan neix algú, per exemple, quan neix algú, es reuneix tota la comunitat, no com nosaltres, que es reuneix la família, aquí es reuneix tota la comunitat. I quan es mor algú, d'igual forma, si la família no té diners per repatriar el cos, el que fan és els donen diners. I ell, en concret, a més, és capaç d'ajudar el seu poble, el poble d'on va néixer, que mitjançant una ONG han construït un centre d'assistència primària al seu poble. O sigui, una solidaritat que nosaltres potser a vegades ens faria falta. El primer dia abans de quedar, jo pensava que el català era molt tancat, però ara veig que no. M'ha sorprès també amb la gent no em parli en català. Jo, la cultura d'ells, el que me sorprèn sempre és el ramadà que fan. Cada els hi toca un mes, cada any és un mes diferent. Però, bueno, jo tinc amics marroquins, més o menys ja coneixia d'allò. I és que és interessant, i la recomano, perquè és molt pràctica, és eficaç per parlar en català abans
abans que si no la facis. I estic molt content d'aquesta experiència i tornaré a fer-la. Home, jo també només volia dir a tothom que sí, que no tinguin aquella cosa d'aprenent i ensenyant, perquè és una cosa molt diferent. Jo també em semblava una cosa és això, per donar classes i tal, però no és això. És simplement parlar en català. No fer el català ni que siguis català, ni és això, és parlar en català i ja està, parlar de diferents coses. Només en català. Bueno, a partir de la meva experiència, sens dubte. Sens dubte perquè, esclar, el que jo he après, però també el que dèiem, no? Que, esclar, quan es coneix una cultura, quan es coneix una persona, es valora molt més. I jo recomanaria que aquestes persones que tenen potser una mica de prejudicis amb els nouvinguts, coneguessin el nouvingut, no? I si és amb la llengua en català, encara molt millor. Positiva. Coneixem aprendem el català, llengua, i coneixem la cultura. És molt bo. Jo crec que és un projecte molt interessant i que recomano a molta gent que s'hi apunti. És molt important que fem aquest esforç també nosaltres i a part també aprenem d'altres cultures i coneixem altra gent. Sí que recomano, perquè és una experiència molt positiva. Bueno, jo aquest voluntariat el recomanaria a tothom, bàsicament perquè te forma molt com a persona i per conèixer altres cultures i altres persones que potser pensen o actuen diferent a tu. I jo crec que estaria molt bé que la gent s'animés a fer-ho. Sí, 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 sens dubte que sí, que és una cosa molt necessària. Almenys en el cas en què he estat amb Andromant, és que els immigrants no tenen el seu entorn on es pot parlar català. I això és un problema, no poden aprendre català de cap forma si en el seu entorn no s'hi parla. Nosaltres hauríem d'ajudar, si no ho farem nosaltres, qui ho farà? Sí, recomanem a molta persona. Per exemple, el meu amic i el meu treball, on treballo, i sobretot el meu amic i amb molta gent que volen aprendre català, però no tinc ningú per practicar-lo. Sí, recomano a tothom qui vol aprendre la llengua catalana aprovi aquest programa perquè li permet comunicar-se amb la gent, integrar-se fàcilment a la societat catalana. Sí, sí, perquè la gent pogués parlar amb vos per raó. Perquè a vegades es parlen coses que la gent no coneix, però tampoc sap quin món és i quin és el món. El respecte es pot solucionar tot i el respecte es pot viure molt bé.